Estem amb Maria Sagoni, periodista i exdirectora de Ràdio Televisió de Mallorca, que ha vingut avui a fer-nos una petita conferència també a la Festa Visió, i li volíem demanar ara un resumet petit de la teva intervenció. Pues lo primer de tot és donar l'enhorabona al projecte de la teva visió, perquè crec que és molt necessari en aquests moments tenir mitjans de comunicació fets per i per a la gent, que ens contin el que està passant. A vegades tenim mitjans un poc segrestats per veu interessades, que defensen més interessos particulars que col·lectius, i jo crec que tornem a tenir una etapa un tant fosca en els mitjans públics. I avui el que he fet és això, repassar un poc la mala situació que tenim en els mitjans i donar coratge en aquest projecte que espero que sigui un èxit. Molt bé, has notat en el públic que ha assistit a la conferència una bona receptivitat? Ha hagut intercanvi d'opinions? Com ha estat? Sí, home, jo crec que ha hagut qualque intervenció i jo veig que la gent també, clar, vivint un moment econòmic delicat, perquè, clar, aquí tots necessitem un cert suport, perquè això, la teva visió té una petita estructura mínima per poder sortir al davant i per tots són demanar a vegades solidaritat. En aquest moment és un poc complicat, però jo crec que la gent és molt conscient de la necessitat dels mitjans. Jo això he parlat aquí amb la gent i a vegades dius, llevar-te 4 cervesetes i tal, per donar suport a un mitjà sí, jo crec que és possible. Després també s'ha parlat, un dels temes que ha interessat ha estat el demanar sortida en TDT. Estem en un trànsit i s'ha d'avaluar totes les possibilitats. Jo crec que reclamar una llicència de TDT per aquest moment de transició pot ser interessant per arribar al gran públic, però jo crec que sense una ajuda un poc important seria complicat. La sortida a internet jo crec que és una sortida molt interessant, d'uns costos bastant reduïts i que també de cada vegada té més públic, perquè les noves generacions entren per aquí més que per la pantalla tradicional. Molt bé, Marissa, moltes gràcies per encoratjar-nos i per la teva col·laboració. Carlos Garrido, bon dia, moltes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres. Bon dia. M'agradaria que me fessis uns 5 cèntims de quina ha estat la teva intervenció avui aquí a la teva conferencieta. Jo he donat una xerrada parlant sobretot de la crisi del model generalista de televisió des del seu naixement fins ara i de la necessitat de l'aparició de noves televisions que donin una visió de la realitat més propera, com és el cas de la teva visió. He fet un petit anàlisi d'IV3 com canal criticable, diguem-ne, i com model de lo que s'ha convertit en general qualsevol canal oficial, creant una realitat paral·lela, creant una visió deformada de la realitat i, en certa manera, posant per davant els interessos polítics i a vegades empresarials per davant de lo que és la funció que per mi ha de ser principal d'una televisió, que és servir de mirall a una comunitat i sobretot servir també de formació, de didàctica i de cultura de base. Ha vingut bastanta gent així mateix finalment a escoltar-te. Ha hagut receptivitat, ha notat la gent d'una forma positiva cap al projecte de la teva visió? Com ho has vist? Jo crec que sí, jo he notat que la gent està molt per aquest projecte, està molt il·lusionada. Jo crec que aquest projecte tindrà els avantatges i els inconvenients de ser pioner. És a dir, que des del punt de vista de funcional, el ser pioner suposa primer que tens un mercat per tu sol, amb la qual tu pots tenir l'avantatge de fer moltes coses que després potser te les van ocupant altres iniciatives. Des del punt de vista negatiu és que, clar, has de solucionar problemes des de zero que no tens plantejats perquè no s'han plantejat mai i que potser d'aquí uns anys ja la gent estarà acostumada a resoldre'ls, no? Però jo crec que és un projecte que funcionarà i que sobretot que marcarà història. Bé, Carlos, moltes gràcies per la teva col·laboració, per la teva xerrada i esperant que segueixis donant suport a la teva visió. Clar que sí, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.